Bé, jo crec que no podem reduir, jo que seria un error, Albert, potser reduir el fenomen de les desigualtats educatives, en plural, a les desigualtats escolars, a l'accés i l'aprofitament de les competències escolars, del currículum, sent com és d'una gran importància. Però, de fet, i en aquests dies s'està posant damunt la taula, estem veient com la família apareix com un context d'aprenentatge, un laboratori de la vida quotidiana molt important, apareix també les xarxes, apareix el tema de les entitats no lectives, el tema de l'estiu, que l'estem reivindicant, no? És a dir, que l'accés a les oportunitats educatives transcendeix els murs i les fronteres de l'escola i, en aquest sentit, jo crec que hem de partir d'una concepció molt àmplia del tema complex, per altra banda, de les desigualtats educatives i parlar d'això, de desigualtats educatives en plural. Què creus, Albert, des de la teva experiència com a coneixedor de la realitat escolar, que estem aprenent de la situació actual al voltant de les desigualtats educatives? Què creus que estem trobant a faltar en relació a l'escola? Com és obvi, aquests dies estem notant més que mai doncs, que les desigualtats educatives es posen més de relleu, no? I potser es posen més de relleu en aquelles condicions del procés d'aprenentatge, no? Aquests dies hem parlat molt de connectivitat i aquest és un element essencial i tot i que s'ha dit que s'ha resolt, doncs encara hi ha molts nanos que no estan connectats i aquestes recerques també que ens diuen com voltant d'un 15% no tenen opció, però és que uns altres fins a un 40% només hi ha un aparell i per tant això condiciona molt també tota aquesta possibilitat de connectar. Fins i tot ens ha sorprès el tema del material. Nanos que no podien ni dibuixar un paper, un llapis, una maquineta, això també s'ha posat a relleu. Les condicions de l'habitatge, òbviament, doncs, espais petits, amb poca llum, amb moltes persones, això, òbviament, condiciona, no? La situació dels pares, disponibilitat, no disponibilitat, preocupacions pel tema del treball. Això lliga doncs, també amb totes les situacions emocionals, no? Amb totes les situacions de tristesa, de dol, també de canvis d'humor pel fet de poder sortir, no poder sortir. I potser un dels temes que preocupen més doncs, en el professorat, en els docents, és les diversitats, com acompanyar les diversitats. Això s'ha fet molt, molt difícil i això ha sigut una de les preocupacions principals. Amb molts tipus de diversitat, des de la diversitat en l'autonomia, en la comprensió lectora, amb la comprensió bàsica, no?, dels elements a fer i, per últim, doncs, els temes relacionals, no?, els vincles, aquells vincles doncs, també, doncs, que podem comentar doncs, amb els companys, amb els mestres. No? De fet, una companya mestra ens deia que de cop i volta ens hem plantat en el menjador de les cases, no?, amb els nostres aparells preguntant i, doncs, tot sovint volem parlar amb l'alumne, parlaves amb la mare, parlaves amb la germana, etc etc. I això ens ha fet adonar més que mai dels condicionants, dels condicionaments que determinen el procés d'aprenentatge. No? I crec que aquesta seria una primera conclusió, no?, d'aquesta conversa, que el procés d'aprenentatge no es pot dissociar de cap manera de les condicions en què es realitza. I això sovint l'escola no ho té prou en compte, perquè com que l'escola fa una mica de tampor, fa de dissimula, camufla, emmascara aquestes desigualtats i l'escola acaba demanant uns mateixos resultats a tothom. Si això, a més hi sumem doncs, tots els aspectes doncs, de les activitats o totes les desigualtats educatives fora de l'escola, no? Doncs encara més, no? Si doncs, tots els temes de lleure, d'activitats extraescolars, de suport a l'estudi, etcètera, etcètera, no? Per parlar de les 6.000 hores famoses, no? Entre un infant de 0 a 12 anys, no?, que si té un ampli ventall d'activitats o cap, doncs hi ha un decalatge molt important doncs, que serien aquestes 6.000 hores educatives. Per tant, molt d'acord amb tu, Moisès, en què no podem parlar de desigualtats escolars, això seria una reducció, perquè en el dia a dia de l'escola, en el dia a dia doncs, de la vida dels infants i dels joves, hem de considerar tot aquest conjunt perquè s'interrelacionen, s'interactuen. No? I per això d'aquesta manera i a partir d'aquesta constatació era demanar-te des de la recerca educativa com s'indica, com es planteja, com poder reduir aquestes desigualtats educatives. Sí, és una molt bona pregunta, és complex, Albert, però jo crec que una estratègia i que precisament avui corre perill d'erosionar-se per la situació
actual, per la lluita que tenen moltes entitats, de fet, per sobreviure. Jo crec que estem en una fase de, del teixit social i educatiu ha de sobreviure, ha de subsistir. Però una estratègia que sembla clau és, i té molt a veure amb el que estaves dient, Albert, és el tema del vincle social i comunitari. Aquesta necessitat d'enxarxar, de crear relacions de coneixement. Parlaves de que l'escola ha entrat a les llars, no? I les llars també han conegut potser l'escola d'una manera que abans no la coneixia, no s'ha trencat potser aquestes barreres, no? S'ha com informalitzat lo formal, s'ha com formalitzat lo informal també, no? Doncs la recerca indica que aquestes aliances, no? Que sota el paraigües d'Educació 360 anomenem ecosistemes educatius locals, no? Aquesta necessitat d'enxarxar, de crear suports, de crear continuïtats educatives, de crear entorns i nodes interrelacionats, no? Són molt, molt útils per identificar, per exemple, les desigualtats educatives, perquè les desigualtats educatives no són genèriques, abstractes, són molt concretes i són molt locals. I en aquest sentit és necessari que l'ecosistema educatiu local, composat com per més agents millor i que sigui múltiple, des de l'administració local, tècnics, fins a les entitats educatives, fins a les famílies, fins a entitats de lleure, etcètera, etcètera, puguin identificar en el seu context propi quines són les desigualtats educatives que pateixen. No sempre seran potser les de tipus tecnològic, no? Perquè en funció del context potser prioritzaran, en seran unes altres, no? Per tant, s'han d'identificar conjuntament, col·lectivament, i s'han d'abordar també col·lectivament, eh? Per tant, aquesta necessitat de crear vincles, d'enxarxar, de crear comunitat, i l'escola és comunitat des de com ho entenem nosaltres, Albert, crec que és un tema molt important a tenir en compte, eh? I vinculat a això, Albert, com creus que des de l'escola es pot enxarxar amb l'entorn? Es pot ajudar que els aprenents puguin desenvolupar això que anomenem trajectòries personals d'aprenentatge o itineraris, projectes de vida, eh? Però com creus que l'escola pot contribuir a aquest procés d'enxarxament amb l'entorn, aquest procés de vincle comunitari? Sí, primer m'agradaria reprendre el fil de la teva última reflexió, no? En el sentit que potser una altra conclusió d'aquests temps de crisi és que el paper de l'escola, la importància de l'escola, per mi pren més rellevància que mai, no? En aquest sentit, no? Que deien d'escola-comunitat, no? Que han trobat a faltar els infants i els joves, han trobat a faltar aquest àmbit relacional, aquest àmbit, doncs, dels companys, la relació, doncs, amb els mestres, amb la colla, etcètera, etcètera, no? I, per tant, en aquest sentit, doncs, per mi posa allò més essencial del que és l'escola, no? Que és aprendre a aprendre, però especialment és aprendre junts, no? I aquí hi ha un factor molt important, que després també amb el tema de desigualtats també podríem entrar en molts altres aspectes, no? I aprenent junts, doncs, aprenem a viure junts, no? Per tant, en aquest aspecte penso que és important significar, doncs, la importància del paper de l'escola. I dintre del paper de l'escola, crec que un dels aspectes que també s'ha posat més de relleu aquests dies és la importància de l'acció tutorial, no? L'acció tutorial, perquè hem vist més que mai la necessitat, no? De fer aquest seguiment, fins i tot aquest seguiment més personal, amb la lògica, doncs, de la personalització de l'aprenentatge, de l'acompanyament, no? Però aquest acompanyament, aquesta acció tutorial, l'entenem no com l'acció d'una persona, com podria ser el tutor de l'escola, sinó, i també ho hem vist aquests dies, com una acció compartida, no? Segur necessària l'acció, doncs, de les mestres o de les tutores, però també, doncs, l'acció d'aquella educadora social, d'aquella entitat, d'uns serveis socials, de l'acció, doncs, d'una tècnica de l'Ajuntament, que, per tant, tot això fa aquesta importància d'aquest seguiment i d'aquesta acció tutorial, no? I, per tant, des d'Educació 360 fem molta importància aquest paper de l'acció tutorial, no? Per fer bé aquest vincle entre el dins i el fora de l'escola, no? I per tant, en aquest sentit, doncs, bueno, pensem que l'acció tutorial l'hem de reivindicar, l'hem de plantejar, li hem de donar més valor, i que aquests dies crec que això també s'ha posat de relleu, no? Juntament amb aquestes altres figures, no? Doncs, com fins i tot les tècniques d'integració social, altres tipus d'educadores, dinamitzadores, etcètera, no? Passem, no? També des d'aquesta acció tutorial passem d'una comunitat escolar a una comunitat educativa, no? Que vincula, no?
les necessitats i vincula doncs, els interessos dels aprenents amb tota la sèrie de contextos i recursos, no?, que hi ha en el propi entorn. Doncs des d'aquesta comunitat educativa entrem a el que també ens deia en Moisès de l'ecosistema educatiu, que òbviament està més en l'àmbit social, no?, que ens vincula i ens articula tota aquesta sèrie de comunitats educatives, però també doncs, amb tot el medi de recursos i entorn. I, per tant, només des d'aquesta acció coordinada podem fer front a aquestes desigualtats. No? Per cloure des de 360, diríem que el repte de l'equitat, que ara se'ns posa com amb més exigència que mai, i hem d'afegir el repte de la connectivitat, que és el que ens facilita, ens porta doncs, a poder reduir aquestes desigualtats educatives de les que hem estat parlant tota aquesta estona. Exacte. I reptes, Albert, que si ja eren necessaris, ara ja es converteixen en imprescindibles, no? Jo crec que cal més que mai aquest treball col·lectiu, col·laboratiu, per tal de fer front a les desigualtats, que és evident que hi són, però que aquest moment ens ha sacsejat i potser hem obert els ulls o n'hem sigut més conscients, però que hi seran degut a les conseqüències que segur tindrà des del punt de vista econòmic i social la situació actual. Ha estat un plaer, Albert, com sempre, per parlar i compartir aquesta estoneta. Una abraçada. Igualment, és un moment d'aprendre lliçons per poder-les executar i poder-les executar conjuntament amb tota la feina que fem plegats des del terreny, des de l'àmbit de les escoles, conjuntament amb la universitat i amb els espais de recerca. Gràcies. Exacte. Una abraçada.